Fins a 500 euros és el que arribaran a pagar els immigrants a canvi de poder empadronar-se al municipi d'Inca. Dos homes i una dona han estat detinguts per haver empadronat 85 persones als seus domicilis. En alguns casos, tot i cobrar-los, no varen arribar a formalitzar el tràmit municipal. El fet de disposar de residència facilitava als immigrants l'accés a la carta de serveis públics. Una d'aquestes persones nunca han residido en España, nunca han estado en España. Entonces llegará el momento en que alguien que no ha estado nunca en España entra en España y puede demostrar que lleva residiendo en España dos años para poder regularizar y regularizarse y tener un permiso de residencia. Els arrestats presumptament haurien comès diversos delictes per cobrir la immigració irregular i de falsedat documental. No es descarta que hi hagi més detencions els pròxims dies.